Bon dia i moltes gràcies per la vostra paciència. El motiu de la roda de premsa és la presentació de la proposició de llei de l'emprenedoria. Us hem preparat un petit resum dels aspectes més destacats d'aquest projecte de llei. El conseller Geralís us explicarà amb més detall els principals aspectes d'aquest projecte de llei. Jo, abans d'entrar en matèria, voldria fer breument unes petites referències, ja que al nostre entendre aquesta iniciativa no és una iniciativa aïllada al llarg del que ha sigut la trajectòria del PS, si més no en els darrers anys en matèria econòmica. Pensem que en diferents àmbits estem exercint no només un lideratge en l'àmbit de polítiques socials, sinó també un cert lideratge en l'àmbit de les polítiques econòmiques, i voldria fer un breu recordatori d'algunes de les iniciatives fetes tant en l'època que vam tenir responsabilitats de govern com en la nostra etapa a l'oposició. En aquest sentit, volem recordar que els plans de finançament avui en dia vigents, tant per la renovació d'edificis com per la compra de vehicles eficients, van ser iniciatives que va posar el PS en marxa a l'època que estàvem a govern, uns plans que mai havien estat vigents al nostre país, uns plans que no havien existit, i en aquest sentit pensem, com deia abans, que vam exercir aquesta innovació en una sèrie de projectes que el govern de DA, quan van guanyar les eleccions, incomprensiblement va aturar tots aquests plans que estaven vigents, però que en els anys hem vist com han anat recuperant, si bé és cert que en el tema dels vehicles amb alguna modificació, entre altres coses perquè els vehicles també evolucionen amb la seva tecnologia, però en tot cas recuperant aquell principi de l'ajuda al finançament de vehicles poc contaminants i l'ajuda a la renovació en matèria d'habitatge. També els plans de finançament per creació de nous projectes empresarials també va ser un projecte que va fer el PS quan estava a govern. I ja entrant en l'etapa de l'oposició, en la línia de projectes com el d'avui, volem recordar que el projecte de llei del comerç va ser una iniciativa parlamentària del PS, és a dir, la regulació del sector econòmic més important del nostre país va respondre a una iniciativa parlamentària nostra, que també vam fer una iniciativa parlamentària pel comerç electrònic, que no va mereixer la consideració per part de la majoria, així com un altre projecte de llei, proposició de llei, entrada des de l'oposició, de reactivació del comerç, que tampoc no va ser admesa a tràmit, i finalment la proposició de llei de les cooperatives, un projecte que aquest sí que va ser admès a tràmit, que és avui en dia vigent, que malauradament no ha donat els resultats que nosaltres desitjàvem, en bona part perquè en el tràmit parlamentari Demòcrates per Andorra va introduir una sèrie de modificacions que li van restar l'atractiu. En tot cas, tota aquesta introducció simplement per manifestar la nostra preocupació pel bon funcionament de l'economia, per crear alternatives que ajudin a la creació d'empreses, a l'aposta per nous sectors, a l'aposta per noves fórmules d'organització de l'activitat econòmica. I seguint amb aquesta línia, avui podem presentar la proposició de llei de l'emprenedoria, una proposició de llei que estem treballant des de fa molt temps. De fet, per ser honestos, pensàvem en entrar-la abans. Penso que el primer debat d'orientació política ja es va anunciar que estàvem treballant amb aquesta proposició de llei. Al mig del treball ens vam donar que un tema molt important, no només la regulació de la figura de l'emprenedor i altres qüestions que ara el conseller Alís us explicarà, sinó que també tractar la qüestió del finançament. És en aquest sentit que la llei ha pres una dimensió més àmplia, no només a la figura de l'emprenedoria, i regula noves fórmules de finançament, com per exemple el crowdfunding, una fórmula de finançament que està sent molt d'èxit a nivell internacional, i ens semblava que regular l'emprenedoria, és a dir, donar un marc legal a l'emprenedor perquè iniciï la seva activitat sense resoldre o apostar per noves fórmules de finançament, podria quedar una mica coix, i en aquest sentit el treball inicialment previst més curt ens ha portat més temps de preparació d'aquesta proposició de llei, però en tot cas aquí la tenim i avui la podem presentar i en els propers dies l'entrarem a tràmit parlamentari. Gràcies. Intentaré fer-vos una mica de resum de les grans línies d'aquesta llei. Amb el resum que us hem donat també una mica resumeix la situació, i si hi ha preguntes d'això ho contestarem de més detall. A veure, la llei aquesta d'emprenedoria té per objecte donar suport a l'emprenedor i a l'activitat empresarial
afavorint el desenvolupament de l'emprenedoria, el creixement i la internetització. Jo crec que de manera global podem dir que hi ha 3 grans àmbits que tracta la llei. Una és de fomentar l'emprenedoria dintre la nostra societat, el 2 és donar mesures per justament aquest foment i per fer iniciatives que puguin funcionar, i la tercera, que va més enllà de les pròpies figures d'emprenedoria que ara comentarem i noves, que és per tota l'activitat empresarial, que és aquests temes de finançament, noves figures de finançament que entrarem a detallar. Dit això, com primer deia, el foment de l'emprenedoria el fem per la base de fomentar l'emprenedoria des de l'àmbit educatiu. Volem que hi hagi mesures tant a ensenyament primari com a secundari i a universitari de formació i donar coneixement als nostres estudiants d'això, de la iniciativa i d'adquirir l'esperit emprenedor, esperit característic dels andorrans ja de per sempre han sigut emprenedors, però que volem que es fomenti ja des de la base perquè ja quan arribin a l'edat adulta puguin emprendre ells iniciatives pròpies. Alhora, dintre d'aquesta possibilitat de fomentar en el marc d'educació, volem una formació especial al professorat perquè tinguin aquestes capacitats de transmetre el coneixement i del que és l'emprenedoria i quin és aquest esperit emprenedor. Això es lliga després amb una sèrie de mesures. La llei li hem donat un àmbit sectorial d'aplicació a activitats vinculades amb l'àmbit tecnològic, biotecnològic, del medi ambient, a l'economia verda, energies renovables i a l'investigació i desenvolupament. Malgrat això, hem permès que també es pugui aplicar les mesures d'aquesta llei a altres sectors tradicionals, sempre i quan d'alguna manera impliquin aquestes noves tecnologies per no tancar-ho. Si entrem a les mesures concretes i a les diferents propostes que fem per fomentar l'emprenedoria, hem de parlar primer d'un punt essencial, que és la creació d'un punt d'informació especialitzat, que hauria d'estar ubicat al govern o la llei prevé que hi pugui haver altres seus, que la seva finalitat és concentrar tota l'activitat empresarial de manera que qualsevol persona que vulgui crear una empresa, que vulgui desenvolupar una activitat, es pugui centrar allà i des d'allà pugui fer tots els tràmits inicials, tant de constitució com de formació i d'informació posterior. De fet, aquest punt d'informació, a banda de tenir la funció d'assessorar i indicar i ajudar a l'empresari a crear l'empresa i els diferents passos que ha de seguir, també ha de tindre iniciatives de fomentar via programes de promoció la emprenedoria i fomentar-la i publicitar els programes de subvencions a l'emprenedoria que també la llei preveu que s'han de fer. Deia, doncs, aquest punt, que tindrà la funció de fomentar l'emprenedoria i d'ajudar a la creació d'empreses, també implementa una sèrie de mesures per agilitzar la creació d'empreses de manera administrativa. Bé, actualment sabeu que una de les crites importants que hi ha en matèria de constituir una empresa és que hi ha uns requisits administratius que fan bastant farragós el procediment. Llavors, hem implementat un sistema que a través del punt i a través d'un sistema que haurà de ser telemàtic es pugui crear una empresa amb un temps molt curt, hi ha plaços de 6 hores, però que van vinculats amb el comerç, no entro en detall, un temps molt curt, sobretot perquè s'implementi el sistema de control a posteriori. És a dir, es podrà acudir a aquest punt al punt d'informació especialitzat, presentar una declaració d'obertura d'una empresa, on es demanaran una sèrie de requisits. Aquesta declaració té uns tràmits que implica comunicació per part del punt directament del punt a les diferents administracions afectades, CAS, Agència Tributària per l'Alta Censal, els comuns quan afecti un comerç. Tot això es farà centralitzat des d'aquest punt i ja, un cop aquesta declaració estigui en marxa, es podrà començar a operar, sense perjudici, evidentment, després que hi haguin contorns a posteriores i que per requisits concrets d'un comerç, un lloc de treball, s'hagin de ficar amb les normes vigents. Però no tindrem el procediment actual que fa que hi ha d'haver aquest control a priori que fa que no es pot començar una activitat econòmica fins que no s'han tingut les perceptives autoritzacions. I, per tant, tot això està especificat en la llei a través de sistemes telemàtics i de control a posteriori. En segon lloc, creiem, i aquí també per fomentar l'emprenedoria, dues figures jurídiques noves. Una, que crec que és la més innovadora i que va en relació amb el que s'ha fet a països veïns, és el tema de l'emprenedor persona física amb responsabilitat limitada. Com sabeu, quan una persona fica en marxa una activitat,
un dels grans problemes que hi ha sempre és el finançament, i el que passa és que quan una és persona física, si l'activitat o aquesta aventura empresarial va malament, després respon amb el seu patrimoni i, per tant, podem pensar que pot passar que acabi a la ruïna la persona física. Llavors, hem creat la figura una mica amb mimetisme al que es fa als països veïns, de que aquesta persona limitarà la seva responsabilitat al patrimoni que afecti a aquesta activitat emprenedora. Llavors hi ha tots uns requisits de controls una mica similars a les societats que permet inscriure la figura de l'emprenedor personal, de l'emprenedor persona física amb responsabilitat en el registre, quin patrimoni afecta i que tindrà una sèrie de càrregues administratives, comptabilitat i altres declaracions a fer, que una mica protegeixen, però en tot cas el que fan és que limiten la seva responsabilitat en aquell negoci a aquell patrimoni concret que ha fet, de manera que si mai, pel que fos més malament, no veuria compromesa la seva vida personal i el seu patrimoni personal. També hem creat alhora, per a aquelles persones que prefereixin anar més enllà i mantenir una societat limitada, la societat limitada d'emprenedoria, que si bé ser com una societat limitada actual, però hem una mica alleugerit els règims i sobretot hi ha la possibilitat de desembossar en diverses fases el capital social i no haver-lo de portar a l'inici com ara ho preveu la normativa de societats. Totes aquestes figures, com veureu, tot això van lligades una mica amb el finançament, perquè a l'hora de fer un negoci el més important és poder tindre un capital per poder portar i tirar endavant aquesta activitat i per tant el que pretenem és fer figures que permeten facilitar això que van lligades després, que comentarem després amb el Pere, amb la part del finançament. La llei també aposta per la internacionalització de l'economia andorrana. Llavors aquí hem ficat mesures que ja van una mica vinculades amb el que hi ha actualment, però que permeten facilitar l'obertura de les nostres empreses tant cap a l'exterior, cap d'Andorra cap a l'exterior, com des de fora cap a Andorra. I aquí també hem previst que hi hagi una sèrie de plans que s'hauran de fer des de govern per fomentar l'emprenedoria. I aquí lliguem amb l'apartat amb aquests plans, que són periòdics, que hauran de portar subvencions. Llavors hi haurà subvencions per part de l'administració per fomentar aquelles activitats que puguin portar més valor afegit i que, per tant, també en la via del finançament. Què més volia afegir d'aquí? La part finançament. A la part finançament, el Pere us explicarà la part de crowdfunding i aquí sí que fem un pas més, ja només és per les noves figures, sinó que es pot aplicar a totes les empreses del país. Hem ficat mesures que permetin a les empreses existents, com també les noves empreses d'emprenedoria, obtenir finançament. Una primera és regular una mica el tema d'emissió de deute per part dels empresaris, una mica com hi ha l'emissió del deute públic, que les empreses puguin fer emissions de deute i també una mica es descriu a la llei les diferents figures que hi ha possibilitats. Després hem fet tota una regulació que creiem que és important dels fluxos de finançament de les empreses. Una de les problemàtiques actuals, i sobretot la crisi ho ha ficat de manifest que es troben les empreses actuals, és que en un moment de crisi les entitats bancàries o entitats financeres tallen el finançament d'aquestes empreses. Llavors hem fet tot un sistema de regulació perquè això no pugui ser tan automàtic, de manera que una empresa en actiu no es pugui veure d'un dia per l'altre que les pòlisses de crèdit li venceixen, que té un capital a retornar i que la seva operativa queda bloquejada perquè no té circulant. Un dels principals problemes de les empreses és la de tenir circulant. Si aquest circulant es veu tallat immediatament, doncs ja no pot operar perquè no pot pagar els operaris, malgrat tingui feines i malgrat estigui pendent de cobrar una sèrie de treballs fets. Per tant, hem intentat regular una mica això per flexibilitzar aquest tornat i donar una garantia als empresaris de continuïtat en relació a aquest finançament. I l'última mesura de finançament és el tema del crowdfunding, que el Pere us explicarà. Abans d'entrar més en el tema del crowdfunding, només assenyalar una mica que la gran majoria de les figures jurídiques, dels mecanismes de simplificació de tràmits o aquestes qüestions de finançament que parlava ara el Gerard, estan plenament vigent a d'altres països i, per tant, sí que hem fet una adaptació a la normativa andorrana d'aquestes figures, en quant que tot lligui bé amb la llei de societats, amb la llei de comptabilitat i altres lleis ja vigents al nostre país, però que finalment són figures d'èxit amb altres jocs i que estan plenament vigent, particularment les qüestions de finançament i de control a les reduccions del finançament a les empreses que comentava ara el Gerard. Vull fer una cosa molt important que m'he descuidat, ara ho mirava.
D'entre les mesures de foment de l'emprenedoria, i crec que això és important perquè està a l'ordre del dia, també hem previst tot un apartat de les quotes d'autònoms o les quotes d'això. Llavors, hem previst també unes reduccions específiques que poden anar en paral·lel amb les reduccions que ja preveu la llei, ho dic perquè ho comento, i per tant el que fem és allargar els terminis de reducció de la quota i sobretot també automatitzar-los. Per tant, actualment el primer any d'inici d'activitats hi pot haver una reducció del 50%, però a partir del segon any ja, per tenir més activitats, ja cal complir uns requisits. Aquí hem allargat una mica els terminis i hem fet uns percentatges decreixents perquè una nova iniciativa pugui tindre també el benefici d'una reducció de la quota d'autònom, especialment va dirigit a l'emprenedor o persona física amb responsabilitat limitada, però també una mica per fomentar aquelles càrregues inicials que té quan s'inicia una activitat, i m'ho havia descuidat i us ho volia recalcar també com una de les mesures importants. A banda d'això, també hi ha algun incentiu fiscal i unes reduccions en la quota de l'impost que correspongui pagar, societats o IRPF, però per la part d'empresa, que em sembla que hem establit amb un 50% de bonificació durant 2 anys. Perdona. I, com deia al principi, totes aquestes regulacions de la figura de l'emprenedor a nivell jurídic i administratiu ens semblaven bàsiques. És veritat que un jove o un no jove, un emprenedor, avui en dia té moltes dificultats abans de poder engegar un negoci de manera o una iniciativa de manera efectiva, però també ens semblava que el tema del finançament era un tema important, no només amb les mesures que es plantejaven, sinó altres fórmules de finançament que estan funcionant en l'àmbit internacional prop del món dels emprenedors, com és, per exemple, la figura del crowdfunding, en terminologia anglesa, les plataformes de finançament participatiu amb traducció catalana. Breument, per si no ho coneixeu, es tracten de plataformes, d'espais, normalment pàgines web o llocs telemàtics en què un inversor i algú que té ganes de finançar projectes es poden intercanviar i, per tant, pot haver-hi accés al finançament per part d'aquesta persona que té aquesta iniciativa legislativa. Aquest és el concepte bàsic de les plataformes de finançament participatiu. És una fórmula, com deia, que està tenint molt èxit a nivell internacional i és, de fet, fins i tot una de les recomanacions en els treballs que s'estan fent a la Comissió Especial de Andorra ha de regular la qüestió del crowdfunding, que no tenim regulada, i doncs tot aquest capítol del projecte de llei és exactament això, és la regulació d'aquesta activitat, quins requisits s'han de complir, evidentment ha de ser una activitat segura, perfectament regulada, que estableixi les obligacions tant per part de l'inversor com del promotor, és a dir, de qui dona finançament com qui vol engegar un projecte empresarial, i per tant hi ha tot un aspecte legislatiu bastant ampli en el que es regula tot com ha de funcionar aquest intercanvi entre qui ofereix un finançament i qui té una iniciativa legislativa. A nosaltres ens sembla que aquesta és una qüestió fonamental quan estem parlant d'emprenedoria, perquè si bé és cert que les simplificacions administratives són importants, que el fet que la figura de l'emprenedor pugui ser a títol personal i no tingui que passar per una societat també és important, però si finalment no hi ha opcions de finançament al darrere, no hi ha projecte empresarial que pugui tirar endavant, i per tant per això ens sembla que és aquesta figura, de la qual es parla molt en l'àmbit empresarial, era bo posar aquesta qüestió damunt de la taula i que Andorra opti, si finalment la iniciativa globalment s'admet a tràmit parlamentari, per regular la qüestió del finançament participatiu. Amb això hem fet una primera visió sobre la proposició de llei, que, com us deien abans, està en fase final de revisió ortogràfica i entrarà a tràmit parlamentari aquesta setmana. Sí. No sé si prèviament a l'entrada a tràmit d'aquest text hi heu pogut compartir-ho amb la resta de grups parlamentaris per veure quina podria ser l'acceptació d'aquest text. No l'hem compartit amb els grups parlamentaris, i ara m'hi referiré. Tampoc, tot i que n'hem parlat, no l'hem compartit amb el caràcter previ, amb la Cambra de Comerç. És cert que és una iniciativa que ha estat anunciada, com deia abans, que hem retardat una mica 2 vegades amb els debats d'orientació política. El primer debat que vam tenir a la tardor
doncs ja vam anunciar que estàvem treballant amb aquesta iniciativa legislativa. Ens va semblar que en el seu moment es recollia la iniciativa com una iniciativa que podia ser interessant, i també amb la Cambra de Comerç sabem que s'han fet diferents iniciatives a nivell d'emprenedors. La nostra intenció era treballar una proposició, a partir d'aquí, evidentment, enviar-la aquests dies, la rebran els grups parlamentaris, posar-nos a la seva disposició per explicar la iniciativa, fer el mateix amb la Cambra de Comerç i amb les confederacions empresarials. Al nostre entendre, era molt difícil arribar a consensos previs amb un projecte, una proposició de llei com aquesta, en el sentit que té una gran connotació tècnica i que si començàvem a haver-hi discrepàncies difícilment ens podríem tancar amb un text definitiu. La idea està llançada, la nostra intenció és debater-la, fer esmenes nosaltres mateixos al llarg del tràmit parlamentari a partir del que puguem rebre del sector empresarial, però des d'un grup parlamentari, des de l'oposició, es fa molt difícil fer un treball ampli de consens abans d'entrar una proposició de llei. Pensem que regular la figura de l'emprenedor és molt important, que regular temes de finançament participatiu també és molt important, i en tot cas el tràmit parlamentari que pot tenir una proposició de llei és ampli. La nostra predisposició és a parlar-ne ara i a fer les presentacions tant prop del grup parlamentari com de les confederacions empresarials, desitjant que s'admeti el tràmit parlamentari i amb la voluntat de poder treballar en el si d'una comissió, potser de manera més confortable que no fer-ho des d'un grup parlamentari i recollir aquestes iniciatives per part. Però la nostra voluntat és molt àmplia, en cap cas és un text tancat, tot i que certament en alguns casos són unes qüestions de caràcter molt tècnic, però que segurament són millorables i es poden recollir propostes tant dels altres grups polítics com dels agents econòmics i socials. Heu dit que la llei es dirigeix sobretot a sectors com l'àmbit tecnològic o biotecnològic. No sé si cal alguna modificació legal perquè empreses d'aquest estil es puguin establir a Andorra. Teniu previst alguna altra mesura, sobretot amb empreses més tecnològiques que potser ara no estan aquí al Principat? Sí. Bueno, sí. Des d'un punt de vista sectorial de la llei l'hem centrat precisament perquè les noves figures s'apliquen bàsicament a aquests sectors més novedosos, més tecnològics. Evidentment, tots aquells que requereixen una regulació concreta d'aquest sector requeriran prèviament que es regulin. Tampoc hem entrat a concretar quins sectors són, però en tot cas, el cas per cas es anirà donant. Això és establir el marc general per fomentar l'emprenedoria i que tinguin figures adaptades a aquestes noves iniciatives que després, òbviament, es poden trobar amb altres topalls de caire tècnic i de regulació del sector concret que caldran fer el seu camí. Tanmateix, els sectors tradicionals no estan exclosos. Els sectors tradicionals, si hi ha incorporació de nous elements, també estan. Pel que fa als incentius fiscals, quan li costa ara mateix a un emprenedor engegar un negoci i quines reduccions es proposen en aquesta proposició? No, en relació als incentius fiscals, no és tant el cost d'obertura des d'un punt de vista econòmic, perquè no hem previst que les taxes seran les mateixes per obrir una activitat i tal. On s'hi guany és amb l'agilització dels terminis. Crec que és molt important que tingueu en compte perquè és una de les principals frenades que hi ha a la inversió estrangera avui en dia, que és la durada de la necessitat de tramitació per tenir una societat finalment constituïda, un negoci obert. Per tant, és aquesta agilització dels tràmits i sobretot aquest control a posteriori, perquè això l'agilització dels tràmits no vol dir que no hi hagi un control. Vull dir, si algú obre, per fer un exemple, si algú obre un centre sanitari, una clínica, evidentment ha de complir els requisits necessaris que la llei marqui, però el que fomentem és que hi pugui haver un control a posteriori i, per tant, que pugui començar a treballar des del primer dia sense perjudici que després hi hagi aquests controls que obliguin a fer unes adaptacions a la normativa vigent. Com a incentius fiscals, el que sí que hem proposat és que durant els primers 2 anys hi hagi una reducció de la quota a pagar del 50%. Per tant, si el primer any ja aquesta activitat genera un benefici, només pagarà la meitat de l'impost que li correspondria en matèria de societats o en matèria d'activitats econòmiques vinculat a l'IRPF. Per tant, l'incentiu fiscal està en això, aquesta reducció inicial del 50%. A banda, com us deia, del lligat amb els incentius en matèria de la cotització a la Seguretat Social, que permet una sèrie de
reduccions que van una mica més enllà de les actuals reduccions que existeixen i permeten una mica, a mesura que es va començant i a mesura que va creixent el negoci, poder adaptar la cotització als ingressos d'aquesta persona. Pel que fa a les ajudes, no sé si anirien en la línia del programa que hi ha actualment o es plantegen modificacions, perquè ja s'han donat problemes de vegades amb aquest programa de finançament. Sí, no, però el tema de les ajudes ho posava com un... Si referies les ajudes a la creació del finançament, ho posava com un exemple d'iniciatives que ha fet el PS al llarg de la seva història. En aquest marc sí que hi ha alguns programes de subvencions, com ha explicat el Gerard abans, però la referència que feia genèrica als plans de finançament per a la creació d'empreses, això ho feia com una referència històrica a les mesures que s'havien engegat en l'àmbit econòmic per part del PS. Però per començar, sí que hem previst un sistema de subvencions, el que passa que hem previst un marc de subvenció, vull dir, no està detallat, seria iniciativa del govern que l'obliga a crear un pla de foment de l'emprenedoria amb via subvencions que crec, si no recordo malament, que hem previst que sigui bianual. Aquest pla ha de tindre diverses etapes i desenvolupar una sèrie de subvencions que s'hauran d'atorgar a diferents empreses. Inclús hem previst també quins són els criteris d'assignació per fomentar noves activitats i noves iniciatives que puguin donar valor afegit. Per tant, està regulat en la llei, no tenim el detall, però és a dir, no és que es creïn ajudes en si, sinó que es crea l'obligació de crear uns plans de foment de l'emprenedoria via subvencions a aquestes noves empreses. El fet que ara hi hagi aquesta tramitació més llarga suposa un llast per a nous emprenedors, dificulta que s'implantin i que s'arrelin i que tirin endavant més iniciatives empresarials al país? Bé, sí, de fet, una de les crítiques que ens fan especialment inversors de fora, gent que opten, que passen el permís d'inversió estrangera i que volen obrir, és una mica la dificultat de poder operar des del moment que han pres la decisió d'invertir en Andorra, perquè actualment han de venir a Andorra, obtenir el permís d'inversió estrangera, que requereix unes tramitacions, després passar per constituir una societat amb els tràmits que això implica davant del notari, després obrir un comerç, i tot això allarga una mica el procés de poder començar a operar dintre del territori andorrà. Per això hem volgut, és cert que aquí s'entra una mica les noves activitats, però hem volgut una mica fer un sistema una mica més àgil i sense entrar al detall dels diferents procediments, la idea és que hi hagi un control a posteriori, és a dir, no s'eliminen els controls, però la persona que declari que vol iniciar una activitat podrà començar a operar, perquè automàticament al moment de fer aquesta acció ja tindrà l'alta censal, ja tindrà la comunicació a la CAS com és un empresari, ja tindrà la comunicació al comú de que en tal lloc començarà a operar, i després es faran els controls de que aquell establiment o aquella activitat compleixi els criteris. Hi ha uns mínims que sí que, òbviament, es miraran al moment de fer la declaració, però una resta de criteris més amplis de control dels reglaments i de normatives de l'activitat concreta que es faran a posteriori. I aquesta és la idea, per agilitzar i començar a operar des del moment que un pren la iniciació de muntar una empresa. És una cosa, i també el fet que no existeixi la figura de l'emprenedor com a tal és un fre, és a dir, no tots són grans societats i grans empreses amb consells d'administració i amb grans inversions, és a dir, la iniciativa individual d'engegar un negoci, doncs avui en dia no té cabuda dins del marc jurídic, no té cap mena de consideració i pràcticament el marc és el mateix. Per engegar un negoci, doncs una persona que es queda sense feina o que vol canviar de feina, que vol ter una iniciativa, que qui vol crear una gran empresa, perquè aquesta figura més simplificada, més àgil d'aquest emprenedor individual, doncs no existeix al nostre país, no està regulada com a tal. Però avui en dia de quan és aquest procés? Quan tarda un emprenedor a poder operar? Mesos, anys? Bueno, anys no, però... Però uns mesos, uns quants. Uns mesos, de vegades uns quants. Depèn de cada cas. Penseu que es redueixi 6 hores el tràmit? Bueno, hi ha uns tràmits, uns marges de 6 hores per tenir l'autorització, per tenir la creació de la societat en si, que sigui més automàtic. Malgrat, he de dir que en matèria de societats, la darrera modificació de la llei de societats ja agilitzava una mica el procés de constitució d'una societat. Tot i això, encara és una mica lent pel que fa a la possibilitat d'establir-se. De fet, actualment el problema potser no es dona tant amb el que és la constitució de societats, que de fet potser no serà necessària, perquè hi ha la figura de l'empresari
emprenedor amb responsabilitat limitada, però si no es dona més aviat a l'obrir d'obrir un establiment, d'obrir el comerç en si, que és el que a vegades alenteix una mica el procediment d'obertura. Llavors això també hem previst un sistema una mica, i aquí és on entra precisament aquest sistema de control a posteriori, que permetrà una mica poder obrir, començar a treballar i després, evidentment, ja hi haurà controls perquè aquest comerç s'adapti a la normativa vigent en matèria de l'activitat concreta. Però estem parlant a vegades de dos mons diferents. Les societats tenen el seu àmbit, però qui vol començar a fer una activitat a títol personal trobarà aquí, en aquest marc, una legislació adequada a lo que és la figura d'algú que decideix aixecar-se al matí i engegar. Si té una bona idea, doncs poder engegar una activitat empresarial. Suposo que com que el temps ens ha tirat una mica a sobre, no sé si teniu alguna pregunta més o... Jo us volia demanar per aquesta reunió que van tenir els 5 cònsols d'EDEA amb govern divendres passat en referència a la descongelació de les transferències i concretament com veieu que hagin acordat impulsar una modificació en el marc de la reforma del marc competencial, una modificació de les transferències i rebaixar-ho al voltant de les 54,6. Bé, nosaltres no hi vam ser a la reunió entre el govern d'EDEA i els 5 cònsols, per tant no sé exactament el que es va tractar amb aquesta reunió. En tot cas, el que queda clar és que les transferències per l'any 2017 s'hauran de calcular amb la legislació vigent i que les transferències del futur n'haurem de parlar, però jo no vull pensar que hi ha resistències per part de ningú a acceptar el que el Consell General vagi decidint en cada un dels moments. Doncs gràcies, particularment als que han tingut molta paciència i els altres també per venir ràpid i... No, segur que ha sigut un malentès i coses que poden passar, però els que estaven esperant estaven una mica neguitosos.